Bona tarda a tots, amics. Sigueu joves, grans o xics. Aquí em teniu novament. Temps d'ahir ja fa un any que pel mateix Viarany també arribava corrent. El que tinc per missió, ja ho sabeu, és dir el pregó de la festa que farem en honor del nostre sant, les cases d'aquí al voltant i que ara ja comencem. Per mi, l'encant d'aquest dia és la vostra companyia i l'amistat que m'infon. Per res faltaria aquí, malgrat que hagués de venir de l'altra punta del món. Si el país està cardat i és can pixa tot plegat, és millor que podem fer és oblidar la tempesta, esplaiar-nos amb la festa i passar-nos-ho molt bé. Voldríem aquesta trama encetar ja la proclama. Ja heu vist la fila que faig? Per nassos altra vegada m'encolomen la mainada. Ja ho vinga, marrecs a raig. Pam! La gòrdia aquesta... Recordeu els temps gloriosos que amb ajudants ufanosos feia el recorregut. Ara em sento condemnat anant amb aquest ramat. No em digueu que és més fotut. Doncs escolteu el que us dic. Això és propi de cacic, d'un temps superat i obscur. A Catalunya i arreu, a desgrat del que digueu, ja és dels joves el futur. El nou país, qui el farà? Qui us penseu que us pagarà, de més vell? La pensió. Tot sortirà al capdavall del nostre esforç i treball. Del nostre, del vostre no. Au, nois, deixem-ho estar, que no us volia enfadar. Ja veig que teniu raó. Va, que es farà de nit i encara no haurem llegit les estrofes del pregó. A risc de ser com el plom, diré que l'any que ara som s'esdevé el tricentenari, de quan al segle XVIII, per dissort i per descuit, el temps ens va ser contrari. Durant l'any es fan molts actes que recorden els impactes de 3 segles afligits. I és que convé fer memòria de per què tenim història entre els pobles oprimits. Sí, d'acord, però potser que comencéssim primer a donar un petit repàs per l'ampla geografia amb què ens trobem cada dia i que en casos com un cabàs. A l'Àfrica ha provocat la bola gran mortaldat. Sobre això sabem de sobres que no és pas un fet neutral, perquè aquest virus fatal s'acarnissa amb els més pobres. Del continent africà també hauríem de parlar del drama dels immigrants. Tal com jo ho veig, us ho dic. La causa és que el món més ric trepitja molts drets humans. A la pau li ha fet molt mal el combat tan desigual d'Israel amb Palestina, que causa un gran patiment a molta gent innocent i l'esperança arruïna. Ens podríem allargar de tants temes per tractar i que sovint ignorem d'un sistema que és injust. Expressat aquest disgust, el to lleuger reprenem. El Barça diu que ha fitxat un davanter rauxat que mossega més que xuta. Caldrà que dugui Morrió o bé una altra sanció tindrà si un dia debuta. El rei que hi havia a Espanya i feia tan mala ganya, de cop va haver d'abdicar. Vull dir que va fotre el camp, de fan fort com era el clam pels escàndols que va armar. Ara el nou, que es diu Felip, porta també bé el mateix xip que és tan propi dels Borbons. Caçar i vestir de marca, anar de putes o en barca i viure tocant-se els collons. Quin autobombo va inflar a Madrid per poder muntar els Jocs de l'any 2020 i allò del Relaxing Cup va descobrir que era un nyap per rucs que els passa sovint. La botella encara dura és mostra de la incultura que tenen el seu partit. El més salvatge en Bausà, que va contra el català a les illes dia i nit. El PP mai no en té prou. Ha tancat el Canal 9, ens ha imposat la llei verd, impedeix l'avortament. Fer-los fora ja és urgent i seria un gran encert. El futur del PSC, dels paperots que ha de fer, ja veieu que és un desvari. Perquè quin pal i quin marro que et mani en Pere Navarro amb cara de funerari. I, més enllà, el panorama reincideix amb el mateix drama, perquè està clar que amb l'Iceta tampoc no hauran aclarit si són d'aquí o de Madrid, sotmesos a la maceta. Un fet que molts empastifa ha estat la gran enganyifa i la barra d'en Pujols.
passava per honorable i hem vist que era menys fiable que un xoriço qualsevol. Més de 20 anys, quins collons, hem anat i fet sermons amb aires de patriota i evadia capitals de paradisos fiscals entre ganyota i ganyota. Els Gürtel, Palau, Pretòria, Nos, Mercuri més Astòria, Millet, Montull, Pallarols, Naseiro, Bàrcenas, Mates, en Fabra i un munt de rates, si som al cas dels Pujols. S'ho caben d'aquesta pela, confrares i parentela. L'escàndol és una bomba, que dels membres del govern algun portarà a l'infern i els convergents a la tomba. El pitjor de la notícia és que amb tanta impudícia sembla que arreu sigui igual. I a part de que el cas sortís a la llum, institució i país ja en paguem el dany moral. L'any passat, per la Diada, una fita molt sonada a Catalunya va establir, unint mans de nord a sud, ser lliures en plenitud, tot el país va exigir. I enguany també farà història l'enorme convocatòria que es prepara a Barcelona. La gran V baixa serà senyal que volem votar d'una manera pregona. Mal que costi, la consulta l'hem de fer, perquè resulta que ens urgeix molt decidir. Els lligams amb les Espanyes sempre ens toca portar banyes i pagar la festa aquí. Importa molt aclarir com el dret a decidir no és la ceba d'un llunàtic, ni cap parany terrorista, sinó una cosa prevista en tot país democràtic. Amb objectes preparats per aquests xicots trempats, farem com si fos el dia, i tothom comprovarà que fins podria votar un bailet de guarderia. Ara veureu el que vaig. Tot seguit hi haurà l'assaig de com la cosa ha de ser. I al novembre, el dia 9, tant si neva com si plou, ja sabreu què us toca fer. Amb una taula normal fem la mesa electoral. Per quedar bé se la villa d'una roba fent faldilla. Una capsa transparent és l'urna o recipient. En piles hi ha situades paperetes preparades. Que cadascú emplenarà amb el que hi vulgui votar. Es tracta d'anar triant sobre un doble interrogant. Per Catalunya, tots dos, quin futur és més airós? Del primer n'és l'entrellat si es vol que sigui un estat. Si és que sí, segonament, vol que sigui independent. Havent respost les preguntes, es dobleguen per les puntes. Aquí he de fer guàrdia civil, I amb un tràmit accessori es fiquen en un envoltori. Que dins l'urna es disposita de la manera prescrita. Involuntari. Voluntari. Ah, surt. Ah, involuntari, Uri. ¡Quiero todo el mundo! He de votar jo? Ojo que és vinculant,
Molt bé. Plega per les puntes. Tira'm una foto, tu. Com els polítics. Com a mínim que has votat. Vale. Ell ha vist que l'exercici no comporta perjudici. El seu exemple agraïm i per això l'aplaudim. Després de votar tothom per saber el què i el com, de seguit, o sigui prompte, es fa públic el recompte. D'allò que hagin expressat tots aquells que hauran votat, i el desenllaç ben massiu és doble i afirmatiu, que és fruit, perquè així s'escau, d'un procés tranquil i en pau. Mal que diguin al PP que les coses no es fan bé. És ben fàcil decidir. El resultat és sí i sí. O sigui que volem viure en un país just i lliure. I això vol dir amb coherència que exigim la independència. Ja heu vist amb els vostres ulls, clarament i sense embulls, que ningú es fa d'espantar. Doncs no hi ha res més lloable, més fàcil i saludable que un poble pugui votar. I en Rajoy, que digui missa, amb la idea malaltissa de privar-nos d'escollir. La llei, la Constitució, el Tribunal, quin cabron la mare que el va parir. Jo aviso perquè pertoca. Aquells que emmerden la troca, els fatxes vells com els nous, que parin de fer el taül, o Espanya prendre pel cul si se'ns inflen massa els ous. Mestre, pareu un moment. Voleu un suggeriment perquè això no acabi en drama? Doncs fem ara un punt i a part, que ja comença a ser tard i hem de parlar del programa. Doncs apa, feu propaganda i comenteu fil per randa el que publica el cartell. Tot el que hi ha és atractiu i s'ha fet amb l'objectiu de plaure el jove i el vell. Caminants de tota mena han pujat fins la carena del paratge d'Oriols. Al Pla de Busa han fet via baixant per la Moreria seguint senyals i controls. Com que era de bon matí i això la gana fa obrir, d'emprès, amb molt bon criteri, pels que han participat ja s'havia preparat un abundós refrigeri. Ja ha acabat, si no em confong, ara el torneig del ping-pong, que jugava l'embalat. Ho han fet tots amb bona nota. Jo, de seguir la pilota, tinc el coll desllorigat. Aquest vespre, amb més frescor, hi ha el concert d'acordió al Pujol, a cel obert. Toquen músics veterans, donades d'ara i d'abans, del repertori establert. Aviso la novetat, que també hi haurà cremat. Un detall de Sibarita. Serà d'emprès el concert i el farà quin és l'expert, en Josep de la Conxita. Demà, gairebé a la 1, de la campana oportuna sentirem l'avís d'ofici. Llavors, ateus i creients, que ocuparan els seients amb molta pressa i desfici. Que s'ompli tant el local no resulta pas normal. Només passen aquest dia i el mossèn, que s'hi aprofita, ens fa, per farcir la cita, cants, lectures i homilia. Ell mateix, però ho sabeu, sempre munta un altaveu per sentir la missa bé. Però fora els descreguts que s'estan allà asseguts xerren molt i fan merder. Mossèn Alzina s'irrita! Els que no entreu a l'ermita feu el favor de callar! Per discutir de futbol, marxeu lluny a donar un volt, que ara és l'hora de resar. Els goits, com és de calaix, cantarem de dalt a baix amb veu potent i formal i resarem en llatí, sense saber què vol dir, l'oració del final. 2 o 3 escolanets aguantaran els panets que el mossèn beneirà. Jo ben poc me'n fiaria, doncs tem a la punteria i a tothom pot esquitxar. Com és costum, de seguida
es farà cua fluida per l'alfàbrega i el pa i tindrem l'ocasió de sentir a l'acordió alguns ritmes per ballar. També és part del ritual preguntar què fem, què tal, als amics i als coneguts que fa un any que no veiem. Fent-la petar ens esplaiem i quedem molt complaguts. A la missa, o simplement en un altre moment, un cop retrobats tots junts, segur que estareu d'acord que convé tenir un record d'estima per als difunts. Després, cap al menjador. Cada casa fa el millor dels plats més típics d'aquí. Els masterchefs i arguinyanos quedarien com a nanos, no s'hi podrien comparar. Més tard, sabeu què ens espera? Un envelat de primera, amb bancs, focus i garlandes. Tothom per ballar sospira el so dels germans Rovira, famosos per totes bandes. A mig ball i per fer boca se'ns donarà un tall de coca i barreja amb molt d'anís. Per aguantar fins la nit ballant cal anar servit d'aquest beuratge precís. Ja fa 2 anys que el sorteig origina un safareig, perquè sembla molt dubtós que d'una o altra manera el pernil o la panera sempre toqui a la dolor. S'ha acabat la paciència, perquè hi hagi transparència semblaria necessari que per dur a terme la rifa sense trampa ni enganyifa hi portéssim un notari. Amb fandangos i boleros, hip-hop i ritmes raperos, proseguirem el sarau i després de treure fum, amb uns quants balls de patum, cantarem l'adéu-siau. I llavors farem un pacte, que d'aquí a un any exacte, amb bon humor i amb salut, si Déu vol, altra vegada, no faltem a la diada d'aquest lloc tan collonut. He d'insistir que es fa tard i caldria un punt i a part per comentar les notícies que parlen de les masies, de rumors, saberderies i d'unes quantes primícies. Moltes cases de la vall, que després diré en detall, han fet obres de millora. Aquí ni tenim cabòries, ni crisi amb tantes eufòries d'activitat constructora. Jo, burro, faig de Godzilla. Quan tindria el sou per 1000 si treballés de paleta? Hauré de fer un pensament i dedicar-me al ciment si segueix rejant l'aixeta. És tema per començar la teulada del solar que han refet de cap a cap. Pels goters ja convenia. Ara l'assumpte canvia perquè no han deixat ni un clar. Per assegurar-se bé, 3 bigues del carener les han fet substituir i han posat com a detall un panell que sembla un gall a una punta per lluir. A la Patum, en Lluís novament visqué l'encís del caliu de fer de ple. Idèntic acte bonic va fer també en Martí Xic, sentint el mateix plaer. Del Rodal, Cal Teixidor sempre ha estat el bo i millor de casa ben conservada. Han fet obres a l'eixida, amb fusta serrada mida i un repàs a la teulada. En Martí i l'Adrià l'altre dia van anar a preparar l'embalat. Nova generació, que aviat prendrà el timó perquè té talent sobrat. Els vells del Riuet, contents, s'ocupen en molts moments dels seus nets a gombolar. La BL ja té la plaça de bibliobús que es desplaça per tots els poblets del Berguedà. A l'hivern vingué de poc que no s'escampés el foc que cremava la xemeneia. Quan la vella es torça el peu, també va ser, pel que es veu, una autèntica epopeia. Per los riols, corre amunt, a Haití, a Pol o a Gabon, li resulta un fet corrent. L'Eli va anar i tornar de l'estat del Canadà molt ràpid, em diu la gent. Un sobresalt va tenir la Carme de Sant Lleí i hagué d'anar a l'hospital. El cor en va ser el motiu i per sort el metge diu que ja marxa més normal. Ara opina que el que importa és que ella, que és dona forta, ja estigui convalescent, que aquest procés s'acceleri i que aquí es recuperi és el nostre desig fervent. Fent esment d'aquesta casa que amb millores no es desfasa, he de tractar del cobert, que la llenya es mulli i evita. L'han fet darrere l'ermita i en Martí ja el té omplert.
També per pujar l'escala, la molta gent que hi recala ara té una bona ajuda. Han posat una barana a aquella part que no és plana i s'evita la caiguda. Malgrat que ningú diria, als 90 anys ja complia la Maria de l'Ambròs. Fou pel desembre darrer, com un pèsol es manté i ben àgil cap i cos. Si hem de seguir parlant d'obres, allà d'altres maniobres han restaurat la coberta. I una cuina renovada, ampla i ben disposada, és l'altra millora certa. De detalls, tota una llista. Amb traça com un artista, arregla en Josep Maria. Que sempre que hi ha tragí, queden coses per polir, l'àvia sola no podria. Per obres d'envergadura, i no vegis la factura, les que han pres el Pujol. Per atendre el restaurant han hagut de fer més gran la cuina i el que hi ha al vol. Els rocs d'allà al baluart, perquè no hi hagués retard, s'havien de recollir, com pertoca a un jubilat dirigir l'activitat d'un tros lluny o celestí. De resultes de les obres, ara el lloc té espai de sobres per molts clients que s'hi aculli. L'indret és tan ampulós a la cuina i obradors que els voldria tenir el bulli. Que se't presenti en persona tot un bisbe de Solsona és un fet de molt valor. Per sorpresa va venir i a la Núria li va dir que ho feien al seu honor. Amb mútua simpatia i molta estona aquell dia van xerrar de forma clara. Per poder-se'l idear, ella fins i tot li va tocar la barba i tota la cara. S'estan allà dos germans que no estan plegats de mans. Són el Ramon i el Joan. Ells dominen d'exercicis i manyes de vells oficis un repertori molt gran. Empelten arbres fruiters, saben ser picapedrers, fan oli de ginebrons. L'un es cuida més de l'hort i l'altre sovint té el record de relats o de cançons. A Solsona, la Dolors hi va cada 3 per 2. Segons diu, a cal dentista. En canvi, les escapades diuen que estan motivades per anar a l'esteticista. Amb objectius diferents, en lloc de queixals i dents, s'arregla altres parts del cos. I es fa, que el Cali m'ho ha dit, víctims d'arrugues i pit perquè té el davant molt gros. Una casa que hi havia i amb prou feines se sabia, a Caielles, prop d'aquí, sé que en Cesc i la Coral, posant-hi molta moral, la volen reconstruir. La passió d'en Cali és forta, tant pel bestiar com l'horta. Té cabres, porcs i un vedell, amb l'estómac foradat. Li diu Mixo, i ben mirat, és un nom que fa per ell. Recull animals en fe i talment que fos Noè, s'aplica a aquesta comesa. La granja ja sembla l'arca i ell pot ser el patriarca d'un diluvi de cervesa. Ha passat l'hora. Ara em sembla que ja és hora que parlem del seu patró, perquè ens hem de referir que en honor de Sant Lleí es fa la festa major. Tens raó, el nostre sant és el referent constant per a tot l'entorn. Ens preserva les masies, alleuja les malalties i ens conforta en el trastorn. De llamp de pedra i espasa, aquí a la vall cada casa, a tota hora protegeix. Tant de pecat com d'error, si li pregues amb candor, s'apiada i t'eximeix. Si el sant des d'allà a l'altura nostre bé sempre procura, escoltant precs i delits, és molt just que el venerem pels favors que d'ell rebem i n'estiguem agraïts. Demanem a Sant Lleí que el cel vulgui intercedir per lliurar-nos dels titans, que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. Del pregó el que està escrit, bé o malament, ja està dit. No tinc res més a afegir. Només una cosa ens falta, que cridem tots en veu alta: visca sempre Sant Lleí!